Hola, soc Tere Mollà i soc d'Ontinyent. M'han demanat que fera un xicotet vídeo per a contar-vos com estic passant el confinament i he decidit comentar-vos i compartir amb vosaltres la història dels meus roserets, que tots ells tenen una història, per això comparteixen la vida amb mi. Vos ensenye. En primer lloc tenim este, que com vegeu té 4 capolls per ací i un altre all darrere, amagaet. Este roser fa unes flors color salmón i té una història amb una amiga de Tarragona. El vam comprar juntes, ella se'n va comprar uno i jo vaig comprar este. Al cap d'uns mesos li van diagnosticar càncer de mama i a ella se li va morir. I ara, cada any, el primer que ix, li l'envia. La primera rosa que ix, li l'envia. I estan a punt d'esclatar. Continuem. Este que tenim per ací, este roseret, és de la meua iaia. La meua iaia fa 30 anys, més de 30 anys que va faltar. Mireu quina rama està anant selint per ací. Sembla que cada dia estiga més alta. La meua iaia Maria, com dia, feia més de 30 anys que va faltar. Però cada volta que és una roseta, jo me'n recordo de la iaia. Este altre, que tenim ací, xicotet, este és més jovenet, este fa les flors roges, un roig sang intens. I la meva germana Consol me'l va regalar perquè estava passant un moment bastant crític i sap que m'encanta el color roig i em va regalar este roseret. Este que tenim ací és molt xicotet. Este és un fillol del de la iaia Maria i quan es vaig podar vaig veure que havia rebrotat un fillol i el vaig plantar així i resulta que agarra i està anant poquet a poquet. Encara és menudet, però es farà tan gran com el de la iaia. I després tenim estos dos, que són de flors grogues, i la seva història és que són d'un esqueje, este és el germà, són d'un esqueje d'uno que hi havia plantat en l'institut on jo treballava. I vaig demanar quan es podaren que em donaren unes rametes, perquè tinc una amiga que li encanta la rosa groga de tota la vida, una amiga a la que adore, Maite. Aleshores, també cada any, la primera rosa, de qualsevol dels dos, li l'envia també. Així tenim una margaritera i així un gerani que també està ensenyant-nos el seu primer capoll. Vegeu? I bueno, això és, en definitiva, la història dels meus roserets i que he volgut compartir amb vosaltres per tal de fer-vos passar un ratet millor. Van un poc endarrerits este any els rosers, la floració, perquè els vaig podar molt tard. Però bueno, la naturalesa és molt sàvia i sempre ens ensenya lliçons. Sempre torna a néixer i ens mostra que cal tenir paciència per a disfrutar de les coses xules i precioses. La naturalesa ens deu donar moltes lliçons, sobretot en moments com aquests. Espero que vos hagi agradat la història dels meus roserets. Adéu!